Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Recorda que pots pausar el vídeo tantes vegades com ho necessitis. Comencem. Dictat 19. Una visita a la granja. Una visita a la granja. El cap de setmana passat vam visitar una granja amb la família. Punt i seguit. El cap de setmana passat vam visitar una granja amb la família. Punt i seguit. Hi havia vaques, ovelles, gallines i conills. Punt i seguit. Hi havia vaques, ovelles, gallines i conills. Punt i seguit. Tots els animals estaven molt tranquils i ben cuidats. Punt i a part. Tots els animals estaven molt tranquils i ben cuidats. Punt i a part. El granger ens va ensenyar com alimentava els animals cada matí. Punt i seguit. El granger ens va ensenyar com alimentava els animals cada matí. Punt i seguit. També ens va explicar la importància de mantenir els espais nets i de cuidar la natura. Punt i a part. També ens va explicar la importància de mantenir els espais nets i de cuidar la natura. Punt i a part. Abans de marxar, vam comprar formatge i mel de la granja. Punt i seguit. Abans de marxar, vam comprar formatge i mel de la granja. Punt i seguit. Va ser una experiència molt bonica i vam aprendre moltes coses. Punt i seguit. Va ser una experiència molt bonica i vam aprendre moltes coses. Punt i seguit. Tots vam tornar a casa molt contents. Punt i final. Tots vam tornar a casa molt contents. Punt i final.